Benvolguts encuriosits a tota persona encuriosida. Ha arribat el vídeo de les diferents proves que conformen la SIACOVA, la Junta i l'EOI. Pel que fa a les Expressions, interaccions i mediacions escrites. Parlem dels tres nivells més avançats, dels 6 que hi ha, els tres més avançats, que són B2, C1 i C2. A mesura que desglossarem el quadre comparatiu, veurem l'enunciat de cada prova, per a cada nivell, per a cada ens certificador. Així doncs, el marc comú europeu de referència per a les llengües estableix tres divisions de nivells A, o bàsic, B, o intermedi, i C, o competent. Del més bàsic al més competent, de la A a la C. Cada nivell es desdobla en dos subnivells, 1 i 2. D'aquí A1, A2, B1, B2, C1, C2. Si mirem la guia de les proves escrites de la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià dels nivells B2, C1 i C2, veurem que les dades són les mateixes. Pel que fa als apartats avaluació, puntuació, qualificació i valor de cada exercici dins l'àrea. Per contra, van variant així els apartats valor de l'àrea i exercicis. I cap al final reflexionarem sobre el bagatge amb el significat de coneixements, que en francès es diu bagage i que en anglès es diu background. Traduirem l'expressió a coscoletes, molt a la cantina, de fet, molt de la Mediterrània, que en el castellà d'unes altres contrades es diu a hombros o a cuestas. També indagarem en l'obertura vocàlica en una paraula composta. Vegem ara com demana l'expressió i la interacció escrites cada ens certificador de nivell, és a dir, la JQCV, que és la Junta, la SIACOVA, que és la Junta de les Universitats, que només s'hi pot inscriure qui hagi tingut algun tipus de relació amb una universitat valenciana, i l'Escola Oficial d'Idiomes, per lliure o com a alumnat oficial. En ambdós casos, via matriculació per a les proves de certificació que es formalitzen entre els mesos de febrer i de març. Bé, comparem el rang de paraules o el nombre mínim de paraules en el cas de la SIACOVA, que es demana per ens certificador, Junta, SIACOVA o EOI, per nivell B2, C1, C2 i per tipus d'exercici, expressió via tesi argumentada, interacció via carta o correu electrònic, mediació via resum a partir d'un àudio. En comparem també el percentatge global per a cada nivell. Observem ara exemplars de prova per a cada ens i cada nivell, començant pels de la Junta Qualificadora. I, per a enriquir la tasca, la SIACOVA incorpora un combo! Combinació de destreses, de comprensió oral àudio a resum escrit. En el si de l'EOI, la tasca 2 correspon a una interacció escrita, com ara un correu electrònic de reclamació o una carta de denúncia d'una situació abusiva que s'enviarà a una administració o una entrada de resposta a un comentari en una xarxa social.
Bagatge com a conjunt de coneixements culturals d'una persona, en francès es diu bagage i en anglès es diu background. Ground podríem dir que és Fonament. la base de coneixements. I la primera part de la paraula, back, d'esquena, podríem associar-la a una motxilla de coneixements. Backpacker és una Motxillera. O motxiller, una persona que du una motxilla al darrere, una persona que viatja. que s'hostatja en... Un hostal on comparteix habitació amb diverses persones per a fer un intercanvi cultural, per exemple. A coscoletes, sinònim en castellà, a hombros, a cuestes, que en valencià traduïm com a albé o acollibé, collbé. Compost format per dos noms, coordinats amb la conjunció i, estil allioli. Exemples que ens recorden l'accentuació de crítica, que només afecta els monosíl·labs. Coll, bé, coll i bé. Els components d'un mot compost, per separat, si tenen vocal oberta, La mantenen quan s'ajunten en un compost. coll, bé, coll i bé, que vol dir el coll Per darrere, entre muscle i muscle.